La nova infraestructura ciclista del voltant de la plaça de Tetuán ja és una realitat. Era una de les cruïlles de la ciutat que presentava major índex d'accidentalitat. Igual que s'ha fet en aquest punt, el govern municipal en millorarà d'altres abans d'acabar l'any. Durant aquest període també s'ampliaran i construiran 12 carrils bici, que sumaran uns 23 quilòmetres més de xarxa ciclista i que permetran fer més còmodes els desplaçaments. A més, s'instal·laran 2.000 places d'aparcament per bicicleta a la ciutat. Tot això amb una inversió de 2,5 milions d'euros i amb un objectiu ben clar. Tot això és un impuls important per afavorir l'ús de la bicicleta a la nostra ciutat. Jo sempre dic que la bicicleta a la nostra ciutat ha fet un salt quantitatiu i qualitatiu molt important i el que hem de ser capaços de totes és que no sigui un fenomen puntual, sinó que la gent l'assumeixi com una via de transport normal a la nostra ciutat. També continuaran les tasques de senyalització amb aquest pictograma, els carrers de les zones 30 i els que tenen un sol carril de circulació, el que indica que els vehicles no poden circular a més de 30 km per hora. Que tothom tingui molt clar que quan té una bicicleta al davant, la bicicleta va a la velocitat correcta i, per tant, els vehicles motoritzats no només l'han de respectar, sinó que, a més, han d'entendre que no van lents per culpa de la bicicleta, sinó que van a la velocitat que en aquella via han d'anar. Per tal de promoure l'ús de la bicicleta a la ciutat, se celebra aquests dies una nova edició de la Setmana de la Bicicleta. Hi ha programades activitats per a totes les edats, com ara circuits, concursos, mercats de segona mà i fins i tot una bicicletada nocturna.